Els voluntaris fem torns de 3 hores cadascun, amb un grup màxim de 4 voluntaris per torn, i la nostra feina és vigilar cada hora que el tancat estigui bé, en bones condicions. I llavors també vigilem que no hi hagi gent que es fiqui dins ni res d'això. Hem de vigilar que en el moment que hi hagi un enfonsament de la sorra o es faci com una mica de cràter, hem d'avisar al 112 i als tècnics, perquè això significa que comencen a sortir les tortuguetes. Des del dia de la posta, cada dia hem vingut a prendre temperatures a través d'un dispositiu que van posar els del CRAM. Van posar dos dispositius, una dins del niu i una fora del niu, que el de fora del niu seria el de control, per saber més o menys la temperatura del sol. Doncs cada dia venim, amb el mòbil ens connectem en aquell dispositiu i extraiem les dades de temperatura al llarg del dia. I això és útil per controlar la temperatura del niu, que influeix en el gènere de la posta, que seria d'uns 27 graus cap a dalt, comencen a ser tot femelles, cap avall serien tot mascles, i entremig, al voltant de 27, seria ja mig-mig, entre mascles i femelles. Doncs hem estat venint cada dia i controlant les temperatures i enviant aquestes dades al centre del CRAM.